Hola, bueno, moltes gràcies. No, la veritat és que no, perquè veient els altres competidors i segur que anteriorment encara n'hi havia més, no ho teníem gens clar, però bueno, com estàs aquí. I realment no sé si encara ho dimensionem, però perquè ara ja d'aquí poc res, a finals de... Sí. No, i ara d'aquí poc farà un any i, hòstia, doncs aquests reconeixements encara et fa, vull dir, impacta més de lo realment el que vam aconseguir. El dimarts marxem i dimecres ja juguem. La realitat és que sobretot és competir i disfrutar. Competir perquè ens ha tocat un rival molt difícil, però bueno, també sabem que si fem bé les coses, tot pot passar en un partit. Portem, sí, 3 mesos de pretemporada que han sigut durillos i ara estem ja molt enfocades en aquest tram final. Tenim primer l'Eakela, després la Copa, no ens oblidem de que la Lliga cada dia serà una final per arribar a la Final Four. De moment estem segones i pinten bé, però el nivell de la Lliga és molt alt i som 5-6 equips que estem allà per 4 posicions. Mira, vam començar el primer partit de la segona volta contra la Complu, que no vam acabar d'estar fines i vam perdre a casa nostra, que era difícil. Després vam anar al Tabo, que és un camp molt complicat, i vam poder treure els 3 punts. Ara hem fet la doble jornada, ara anem a Castelldefels, que és un camp dur, i ja empalmem amb l'Eakela, vull dir que cada partit és una final. Estem bé, la veritat. Sí que ens costa perquè crec que la Lliga ha pujat molt al nivell, però l'equip està bé i enfocat en els objectius. No, en principi no, ja són 17 anys ja jugant al primer equip i hi ha moltes més coses a fer. Sí, però el fet de jugar a l'Eakela crec que amb el club de la teva vida és un impuls més per dir, un any més i la veritat és que s'està fent molt amè aquest últim any, el saber que és l'últim. L'has viscut més intensament. Exacte, correcte.